Catalans Francesc Calvet 2018 en la seva 11a edició. Així, d'aquesta manera, l'Associació de Veïns d'Es Castell dona continuïtat a la trobada de la que foren impulsors el pintor Francesc Calvet i el poeta Miquel Vendrell, ambdós ferms agitadors culturals l'any 2000. Els seus inicis protagonitzaven la vetllada únicament poetes illencs. Fou a partir de la tercera edició que el recital eliminà llindars per convertir-se en el que és avui, una trobada de poetes dels països catalans. I sí, si no els surten els comptes és per una raó ben senzilla. El recital va caure ferit de desinterès per part dels membres del consistori l'any 2010 i decidiren retirar-ne el suport. Un dels esdeveniments culturals més importants de la població d'Es Castell i un acte literari preeminent a Menorca es perdia. No obstant això, l'Associació de Veïns d'Es Castell, encapçalada per Gonçal Seguí, n'acordà l'any 2017 de forma unilateral la represa. Vull agrair-los per consegüent la perseverància en fer d'aquest poble un marc i un referent cultural envers l'art del vers. Deixarem les consideracions sobre la representació municipal aquí absent de banda. I gràcies també per la seva convidada, arriscada en qualsevol cas, a fer-me partícip de manera activa d'aquesta trobada. Escrivia Pere Boïgues al llibre Aportació a l'estudi de la llengua catalana que la llengua catalana ha passat per més avatars que les d'aquells pobles que han conservat sempre la sobirania i que prengueren a l'estat modern la condició d'oficials. Idò bé, és possiblement enmig d'aquesta confusa nebulosa de tires i arronses polítics i institucionals, així com de la manca de pedagogia sobre el que vol dir el dret a l'autodeterminació i a la presumpció que el model educatiu en què s'empara l'ús vehicular de la llengua catalana sigui discutible en certes instàncies, allò que faci que el fet de fer en català, o per ser més precisos, el fet de continuar fent en català, esdevingui una autèntica prova de fe. Una demostració que la llengua és la principal eina de cohesió social i d'enfortiment col·lectiu i integrador. És per això que encontres com el que avui nos ajunta en aquest magnífic espai posen a col·lació que més enllà dels successos entorpidors del natural desenvolupament d'una llengua i d'una cultura, la creació poètica continua, per damunt de tot, sent una expressió lliure, múltiple i multiplicadora. La quintessència d'aquest esdeveniment tanmateix la tenim just aquí al costat, que ells identifiquen el vers fet persona, les vivències fetes vers, les taques i mixtures existencials fetes aquest tipus d'energia del buit, en forma de poesia. Comptam avui, doncs, amb 5 protagonistes, cadascú representat un bocí de país amb un alè personal i poètic molt divers. En primer lloc, Ismael Pelegrí, company discret i poeta pseudomisantròpic, la veu emol·lient per estovar la societat passiva i apardalada en què vivim a través del seu verb precís i alhora crític. De professió, ensenyant. Som molts els que dissabte rere dissabte esperaven persistència cega la nova entrada al seu blog Xalandria, que recoman, que ell mateix anomena blog menorquí. Després d'algunes col·laboracions en poemaris col·lectius i d'un guardó de relat curt, publica l'any 2017 el seu primer poemari en solitari titulat De l'animal que s'imposa. Diu Maria Victòria Sacall que de vegades convé canviar la direcció, però mai de propòsit. Us ho demostra la seva trajectòria com a conreadora de relat breu i de literatura infantil i juvenil, i sobretot de poesia. El seu últim poemari, El dia que va néixer Orlando, presentat ahir fosquet a Mo, revela potser aquesta intenció de Maria Victòria, la recerca de la pròpia individualitat lluny de límits, mudant les costums i descobrint l'heterogeneïtat dins un mateix a través de l'observació panoràmica. El valencià Rubén Luzón s'estrena recitant a Menorca, així que convé saber que és un dels joves poetes catalans que compten diversos reconeixements per poemaris com Cames ajudeu-me, Valdespirina, Ai, Si no, i el seu darrer recull, Alguna cosa. Poeta constant i coherent, diuen les hemeroteques que beu de les tragèdies clàssiques, de Foix o de Jim Ferrer.
que la inquieta precarietat de l'ésser humà i de la insatisfacció que això li provoca generen alguns dels seus poemes. Aprofitem així aquest fòrum per conèixer-lo i escoltar-lo. Nora Albert, àlies Elena Alvarado, és catedràtica de Llengua i Literatura catalana, és també poeta, traductora, assagista i activista cultural, especialment a Eivissa, on resideix des de fa més de 20 anys. El seu bagatge literari compta amb 12 reculls de poesia, alguns d'ells guardonats, diversos treballs de recerca i crítica literària i, a més, algunes traduccions. I, finalment, Lluís Calvo, poeta dur i a voltes aspre, que 21 poemaris després celebrà a finals de l'any 2017 els seus 30 anys de trajectòria com a narrador, assagista i poeta en la publicació de l'antologia Llum a l'Arsenal, recull amb la complexitat justa per convidar a la relectura i represa d'un camí literari al que desitgem llarga i exitosa continuïtat. Per acabar, una vegada repassats els 6 protagonistes d'aquest recital, voldria, si m'ho permeten, retre un modest homenatge a la figura de Màrius Sampere amb motiu del seu recent obit. Poeta metafísic per excel·lència, com ell mateix afirmava, optimista, nihilista i potser mereixedor de més atenció de la rebuda. En el seu incessant camí de recerca del sentit de la vida, aquests versos que llegiré tot seguit ens encoratgen a seguir cercant en la poesia l'entelèquia. Un dia vaig escriure. Un dia vaig escriure que fer poesia consistia talment a preguntar a cada nom quin altre nom volia per a ell. Et dius enyor, no et vols pas dir presentiment o cuc? La pluja és el teu nom. Vols dir-te llàgrima? D'això fa molt de temps i els noms no van respondre mai. Deu ser que s'ho pensaven. Ara és diferent, no ho escriuria. Sé que cap cosa, tot i sent l'enveja permanent d'un altre, per tal com és ella mateixa, no pot desistir del seu esforç essencial, no té resposta, és pura indecisió, només vacil·la. I han passat molts anys, i cada nom s'està morint vora el caliu del seu sentit primer i invariable. I penso, ja de lluny, que la poesia és fer emmudir el llavi de la terra amb la paraula justa. Màrius Sampere. Així que... Així que per acabar, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i ara farem gaudir l'esperit i l'intel·lecte a través del vers. I començarà en Ismael Pelegrí. Gràcies.